Through the night out, half stand on night, passing by the water that binds her. In the day bright, half stand on night, now my past is faded behind her. As the alcoholic shadow stream, life is only when love makes a stem. And I have seen her, I have seen her, but to roll a moonbeam to find her. Bé, doncs, en Pep Gol, ens vam conèixer, de fet, a l'escenari, amb un altre projecte, diguéssim, que el van convidar amb ella a tocar, i així és com, és la primera, el primer contacte que vam tenir, diguéssim, i al cap del temps, com que compartim inquietuds diverses, entre elles també la fotografia, doncs, de fet va venir per aquí, i de la fotografia a la música, en aquella pandèmia que hi va haver, doncs, que estava cadascú a casa seva fent coses i un dia parlàvem, dir, ai, jo et passo aquest àudio, et passes l'altre, no sé què, i aquí va començar com un joc, diguéssim, i fins aquí, vull dir, hem fet un disco i tot. Ring the cymbals, sing to my nana, flowers on the water, console. As the uncle's official stream, life is only when I break the stand. No, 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 no. Havíem, com diu Natàlia, havíem anat fent coses, havíem anat fent música, no? Ara fem un tema, ara fem un altre tema, ara fem un videoclip del tema que hem fet, eh? I va anar sorgint sense cap pretensió de dir estem fent un treball a llarg pas ni res, era divertimento instantània. A més, era la pandèmia, doncs era molt propici fer aquest tipus de coses, no? I va arribar un moment que vam començar a tocar, a fer una actuació en directe i que teníem ja com prou temes, prou música com per recollir-ho. Llavors vam dir, escolta, posem-ho en un disc. La feina que havíem fet ella i jo a duo la vam anar ampliant, perquè ella canta, toca la guitarra, i havia fet la producció, havia posat algun baix, alguna bateria, trompeta, algun teclat, algun orgue, i llavors vam buscar músics. Vam buscar músics per poder tocar doncs, el so que havíem creat, poder-lo tocar en directe. Llavors va ser quan vam incorporar contrabaix i bateria. I ja ho teníem tot, llavors ho vam posar en el disc. Homem que te estou, não dá, porque quem dá mesmo não diz. O homem que diz vou, não vai, porque quando foi já não quis. Vai, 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 não. Vai, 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 vai. Aquest disc, si ho busqueu, segur que es troba. Tu poses en el Google, trobaràs primer la seva pàgina i a partir d'allà es tires el fil. En format digital és molt fàcil perquè està molt llarg. A totes les plataformes digitals i també el disc físic sí que pues, a través del Bandcamp o de les xarxes. Cuando llega te va viendo con fogueira de São João. Eu perguntei, ai Deus do céu, ai por que tamanha judiação. Eu tenho um pé de prata.
seu desenho, adeus sozinha. Guardei contigo o meu coração. Estem parlant d'Anna Mina, això és un Udol és el quart disc. Anna Mina és moltes coses, musicalment parlant i personalment parlant, perquè sóc jo. Llavors, aquestes moltes coses venen de continents diferents, de zones diferents, estils musicals diferents. Hi ha Brasil, hi ha Nord-Amèrica, hi ha Catalunya, òbviament. El que sí que en aquest disc, sobretot una de les diferències més bàsiques amb la producció, no només la producció, sinó la interpretació i tot plegat de Pep Gol, tot el que hi ha de jazz, blues, això queda molt més present, molt més evident i ho vesteix tot, no? És el color que té tot, queda molt, molt palès amb això. Apago el llum, encenc la llar, els carrers cremen, puja el mar. Canto a la dutxa, ballo al llit, la cuina fa de part, que se me'n fot tot, la terra gira, s'enfonsa el món. No ho venc tot per un petó. Hem fet algunes cançons que no estan gravades en el disc. Són versions que algunes d'elles les formen part, diguéssim, del directe que fem, no? Que és més en la vessant aquesta precisament de blues, això és la Coco Taylor, el Voodoo Woman, Pato do l'Año, la ranchera, exactament, no hem parlat de la ranchera, no? O sigui, realment és molt viatge literal, no? Per diferents, no només països, sinó diferents sonoritats, però tot amb una minitat i gulicitat que fa que tingui una entitat, no? Por tu amor que tanto quiero y tanto extraño. Si te cuentan que me vieron borracha orgullosamente diles que es por ti, porque yo tendré el valor de no negarlo. Gritaré que por tu amor me estoy matando y sabrán que por tus besos me perdí. Que se quede este golpe, ya no voy a levantarme.
no és tant parlar de la nostra música, però parlar de l'actuació que hem fet avui. Mira, a mi hi ha una cosa que jo porto molts anys tocant música i els músics hem tocat en tot tipus de circumstàncies, espais públics, i cada dia és diferent, no? Però a mi m'agrada molt tocar el dematí. Ja sé que és raro que reivindiqui això, però perquè tenim una mica, diguéssim, la cosa de la nocturnitat, no? De la delinqüència relacionada a la música. Sí, perquè abans diguéssim, hi havia un certificat de bona conducta, conforme no eres músic, no eres del faràndol i tot això va lligat a la nit. Doncs el dia, per mi, és molt bo que vagi lligat a la música, que si hi hagi actes com el d'avui, que és una fira, però qualsevol tipus d'acte, que la gent va amb la família, que està menjant, que està amb el suet, que està relaxat, i que pugui gaudir de la música. Em sembla fantàstic. Em sembla, no et diré normal, perquè no és normal, però que seria la cosa normal d'entendre la música i de poder interactuar nosaltres com a músic i la gent com a públic, de forma natural. I avui m'ha agradat molt, s'ha creat un ambient fantàstic i doncs m'ha agradat, volia subratllar-ho. Làmina! Pep Gol. Làmina. Moltíssimes gràcies.